Oñati, despertant la sensibilitat. Oñati, l'avui és història mentre es prepara el futur. Oñati és una joia en estat pur, un espai natural on cada detall que descobrim ens sorprendrà. Oñati és terra basca i, com a tal, és plena de detalls d'una cultura mil·lenària. Destaca per tenir una llengua pròpia, una marcada personalitat, un pòsit històric i una notòria capacitat d'adaptar-se als temps. Oñati podria qualificar-se com una terra especial. És especial per la seva història, pel seu patrimoni i, sens dubte, per com ha arribat fins a nosaltres. Això i la seva condició de senyoria i comtat durant molts segles. Els senyors i després comtes d'Oñati van ser els amos de la vila durant més de 500 anys. Fins l'any 1845 no es va integrar Guipúscoa, fet que va marcar la seva personalitat i la consciència de ser oñatià. Oñati pot considerar-se la vila més monumental del territori històric de Guipúscoa. El gran pintor Ignacio Zuloaga la va descriure com la Toledo basca. És una vila amb una sòlida història, forjada des de la nit dels temps. La llum de la ciència ha revelat la presència permanent de l'home en aquestes terres. Oñati va patir les guerres dels facciosos a l'edat mitjana, que va ser molt significativa per la transformació de la vila. Fins i tot, el seu escut simbolitza la victòria dels gamboïnos sobre els oñacinos, representats per un àguila i un cérvol respectivament. Oñati inspira sensibilitat, perquè va ser i perquè és. Passejar per Oñati és perdre's en els temps, descobrir realitats que van ser, trobar ara el genuí sentit de la presència de totes les edats de l'home. D'aquesta forma de ser tan definida han sorgit homes que són personalitats per a Oñati. Un dels més destacats va ser en Rodrigo Mercado de Zuazola, home de gran influència en la seva època. Nascut en el si d'una família humil, el seu talent va dur-lo a ocupar alts càrrecs eclesiàstics. No obstant això, el fonamental de la seva obra va ser el fet de convertir-se en l'impulsor de la Universitat d'Oñati. Va sufragar les despeses de la construcció i així, el 1548, va quedar inaugurada. La Universitat d'Oñati pot comparar-se amb les grans universitats de l'època, com les de Salamanca, Valladolid o Bolònia, entre d'altres. Fins al 1901 es va continuar practicant la docència en les seves aules, però en aquell any va haver de ser clausurada per decret. Avui en dia, el que podem admirar és una joia arquitectònica del Renaixement, amb una portalada plateresca en la qual es representen sobretot les virtuts en les quals l'home devia aspirar, i personatges com el propi Rodrigo Mercado de Zuazola i el poderós emperador Carlos I d'Espanya i V d'Alemanya, convertit en el patró de la universitat. Si bé la universitat es va construir en tan sols 8 anys, van ser necessaris més de 3 segles per poder veure l'església parroquial de Sant Miquel, tal com se'ns apareix avui. Molts dels secrets d'Oñati són enterrats aquí o estan presents davant nostre. Art i simbolisme humà per ser desxifrats. Igual que ho són o estan altres edificis que van significar un món per als seus il·lustres creadors, com el monestir de Vidaurreta, un exquisit exponent dels diversos estils arquitectònics. Sepulcre del comptable major dels Reis Catòlics de Castella, Juan López de la Zarraga, la seva esposa i els seus lleials.
El poble d'Oñati, després de molt buscar-ho, va aconseguir construir el seu propi ajuntament i ho va fer amb sang i plets. El poble, els comtes, els llinatges de nobles i la universitat. 4 punts cardinals que han marcat el destí de la vila. Però sobretot Oñati està emmarcada per la serra d'Izcorri. I la seva talaia, la muntanya de l'Oña, no s'allunya gens de la idea de ser oñatiarra. Alts cims per escorcollar millor el seu futur. Oñati pren el vol i, com sempre, s'adapta als temps. La universitat va contribuir a la presència del saber, que va arribar amb noms il·lustres i la construcció de palaus excel·lents. Oñati és una delícia en aquest sentit. Les construccions apunten a places o amaguen jardins des d'on el viatge pren cos en el temps. Oñati desenvolupa els seus sentits, s'expandeix i amplia horitzons, viatja en el temps i en l'espai. Així s'origina una gran tradició industrial des d'èpoques remotes. Els nombrosos molins, les ferreries o el monopoli de Guipúscoa amb el cacau li ajudaran a ser encara més pròsper. S'ha de destacar la magnífica obra d'enginyeria encomesa en els primers anys del segle XX per experts alemanys. Aquesta obra no és altra que la canalització i l'aprofitament de l'aigua de diferents cursos per a la producció elèctrica. Encara avui, aquesta sorprenent obra permet a Oñati proveir-se d'energia per a l'ús domèstic. Oñati és la localitat de major extensió de Guipúscoa. Els terrenys dels seus nombrosos barris guarda veritables meravelles que es faran rendir-nos els seus encants, com l'arquitectura popular dels seus imponents caseríos. I recorrent els seus barris no podem oblidar potser el més il·lustre de tots, Aránzazu. Fa més de 500 anys aquí, la Verge va aparèixer sobre un arç davant d'un pastor i immediatament es va construir el santuari. No obstant això, ha estat en ple segle XX quan, de la mà de prestigiosos homes de l'art basc i mundial com Oteiza, Chillida, Basterrechea i altres de la mateixa generació, s'ha erigit un complex artístic i cultural d'avantguarda que causa sorpresa al viatger i que troba en el paratge natural en el qual s'emmarca el seu model. Més enllà dels últims caseríos, Oñati ens permet viatjar en el temps i en l'espai. Temps i espais que també poden estar en el nostre interior i que l'entorn natural que ens envolta ens farà sentir. Amb el Parc Natural d'Izcorri com a símbol més preuat, no hem d'oblidar molts altres racons. Podrem gaudir de nombroses passejades degudament senyalitzades que ens permetran recórrer aquests paratges. Al nostre pas hi trobarem construccions megalítiques, calçades, vestigis d'oficis desapareguts, antics camins i ponts, rius que desapareixen davant dels nostres ulls per a tornar a sorgir més avall del seu llit, paisatges de somni o coves on van habitar l'home i altres animals ja extingits. Oñati és un paradís per l'antropologia i la paleontologia. En aquest sentit, i degut al valor de les troballes que s'han fet, s'està escometent un ambiciós projecte de condicionament de la cova de Ricruts, un atractiu llibre obert per conèixer els seus habitants i els seus estatges. Com a dada rellevant del valor natural d'aquest entorn, cal destacar que a la cresteria d'Orkatzategui hi ha la colònia de voltors més important de Guipúscoa. Actualment, Oñati és una vila moderna i pròspera.
una vila treballadora que floreix sobre la tradició que ostenta des d'antan. Fruit d'aquesta tradició històrica s'han desenvolupat indústries que competeixen amb èxit per tot el món. Per exemple, partint de la manufacturació de la xocolata, es van traslladar els coneixements que s'havien adquirit a les empaquetadores i, avui, milions de preses de xocolata es guarneixen amb elegants embolcalls que tenen el seu origen aquí. Però la producció industrial a la vila és molt intensa i variada, tal com ho demostra el fet que la majoria dels seus gairebé 11.000 habitants es dedica a activitats industrials. Oñati sent li fa sentir, balla i festeja. La pervivència de tradicions tan arrelades com la processó del Dia del Corpus és única. Cents d'anys que han fet d'aquesta festa un ritual que perpetua l'autenticitat del fet de ser oñatiar. I aquest arrelament amb la tradició es pot apreciar en el certamen internacional de gossos de Tura, que anualment se celebra a la vila. Les gents d'Oñati són creatives i emprenedores. Un dinamisme inherent a la personalitat de la vila que ha desenvolupat de forma planera els serveis que tenen a veure amb les relacions empresarials i el turisme. I per descomptat, tractant-se del País Basc, a la taula no hi pot faltar una de les cuines més exquisides del món. Oñati és sensible a la vida. Per això té cura de la seva acció al cisellar el seu futur. Si va tenir un passat universitari, també té un present, amb l'existència de la Mondragón Universitatià. I un futur, amb l'execució d'un pol estratègic relacionat amb les noves tecnologies. La diversificació d'activitats ajuda a construir un futur millor. I aquest és el gran valor d'Oñati, el seu saber adaptar-se als temps, llegint les tendències i aplicant les millores per viure en el futur. Oñati és una crida als sentits, una terra per gaudir.